Hola a tothom. Avui és un gran dia. És un gran dia perquè podeu veure pujar el resultat d'aquesta suma de gent del carrer, de la gent, ciutadans normals i corrents, de gent compromesa, que fa possible una gran cosa per un país, que és demostrar que és perfectament possible tenir una alternativa energètica sostenible que sigui, de fet, més democràtica. Perquè l'energia és un dret fonamental a la nostra societat. I poder generar energia neta, poder generar energia, a més, fruit de la col·laboració de la gent, ciutadans corrents, que no volen especular amb l'energia, sinó que el que volen és garantir als seus conciutadans una energia com cal, és una manera molt clara de dir de què estem parlant quan volem fer un país nou, de què estem parlant quan parlem de llibertat, de què estem parlant quan parlem de sobirania. Sense sobirania energètica no hi ha llibertat. Sense energia responsable no hi ha llibertat, no hi ha progrés, no hi ha futur pels nostres fills i filles. Avui, doncs, és un motiu de felicitació, d'alegria, i esperem que aquest exemple s'estengui arreu del país, perquè ens agradaria viure en una república on el model energètic parlés de quin país som, de com volem fer les coses. Avui posem una pedra fonamental, poseu amb el vostre esforç i solidaritat una pedra fonamental en aquest model. Moltes felicitats.